Així dius que aquí a la torre podrem descansar i podrem menjar. Sí, però què fas? Ni te s'acudeixi treure la sabata, Que aquesta pudor de cabrales deixa una pudor insuportable. No es pot ni aguantar. Va, tira, anem. Ja t'he dit que no sóc jo, que són les fàbriques. Sí. Ei, Lluquet, espera'm! Vine, Rovelló. Amaga't. Ja m'ho semblava que no podien ser gaire lluny. Ai, la mare. Ai, la banya de la vedella. Marxem, que a mi aquests em fan molta por. No, vine, tu te quedes aquí al meu costat. Mira què fan. Aquesta vegada sí que veig que la victòria serà nostra. Sí, la idea del Covid m'ha sortit rodona. Infectem a la població, els tanquem a casa seva perquè no puguin sortir. I el millor, no podran fer els pastorets. Res no pot fallar. Teniu raó, majestat. Sense els pesats en Lluquet i en Rovelló aconseguirem totes les ànimes dels salranencs i salranenques i els posarem a la caldera. Fills del mal! Baixeu cap al poble i escampeu la vostra ira i les vostres ganes de fer malvestar. Ho farem amb totes les nostres forces! Vinga, cucs de soca recorcada, marxeu i no torneu sense cap ànima per posar la caldera. Vostres ordres complirem! La victòria serà nostra! Ho has vist, Rovelló? Són les fúries que estan fent fer mal i fetes a la gent de Celrà. Els hem d'ajudar, Els hem d'ajudar. El que hem de fer és salvar-nos. Anem cap a casa, que jo tinc moltes ganes de veure la Blanqueta i a més em fan molt de mal els peus. Jo vull treure'm les sabates. Esclar, els peus! Ai, Rovelló, ets un geni! Som-hi, va, anem. Ja ho tinc! Lluquet, espera'm, no em deixis! Vinga, què espereu? Poseu-nos a la caldera! Ni parlar-ne, tros de pebrot escalivat! Com? Vosaltres una altra vegada? Estem perduts! Però què ha passat? Ho havíem calculat tot a la perfecció. Res no podia fallar. Vinga, Rovelló, escolta, posa't això, I quan jo et demani que facis alguna cosa la fas sense preguntar, entesos? Ara m'he de posar una mascareta. Ai, que sí, pesat, va, i seu allà. Escolta, Satanàs, no ens agrada gens el que estàs fent a la gent de Celrà. Bé, i a la gent en general, vaja. Així és que t'ordeno que te'n vagis a l'infern ara mateix. Llum ben negre amb potes rosses. Aquest any no teniu els àngels per ajudar-vos. La victòria serà nostra. Fúries de l'infern, agafeu-lo! Ara, Rovelló, ara és el moment de fer-te un massatge als peus. Ara vols que em tregui les sabates? I no havíem quedat que no faries preguntes? O és que vols que et fregeixin? Ai. Maleïts! Maleït Lluquet, Rovelló! Maleïts salranencs! Ho tornarem a fer! Bé, gent de Celrà, aquest any no ens hem pogut veure al teatre, Ai, quina llàstima. Però sort que hem vingut, Així us hem pogut salvar d'en Satanàs i les seves fúries. Voldràs dir que jo ho he fet, no? Perquè si no m'hagués tret la sabata... Ai, tu no deies que el Cabrales venia de la fàbrica? Ai... En fi, gent de Celrà, que ens veurem l'any que ve, no? I que sigui a l'Ateneu, Nosaltres ens en anem, que ens queda un llarg camí fins a casa. Sí, la Blanqueta potser ja va d'allà. Potser sí. Escolta, no et farà mal de panxa? Tant de pa. No, és molt bo